Una vintena de nois i noies dels casals d'estiu de Ventalló i l'Armentera estan arreglant l'espai jove de Ventalló. És una de les tasques que fan aquests mesos de juliol i agost acompanyats per 3 monitors. Nosaltres som els joves del Pas Jove, és una activitat, un casal per joves. Més o menys som entre 15 i 20 nanos que venim cada setmana a fer activitats. Una setmana anem a l'Armentera i una setmana anem a Ventalló i fem tasques pel poble, perquè d'aquesta manera es positivitza una mica la figura del jove. No només fem tasques, sinó que també fem jocs, fem activitats, fem sortides, tot segons el que decideixen els joves. Quan els hem visitat estaven pintant. Ells mateixos han triat quins colors consideraven més atractius. El nostre casal consisteix en fer diverses tasques pels pobles de l'Armentera i Ventalló per ajudar més bé. Ara les primeres hores fem les tasques que hem de fer, ara estem pintant la paret i després esmorzem i ens fan alguns jocs, així. Ara estem pintant l'espai de color blau clar, blanc i blau fosc, que ens han ensenyat, que ens han deixat triar nosaltres. I és per tenir un punt entre tots els joves de l'Armentera i Ventalló, un punt per trobar-nos i tot. Aquests 2 mesos d'estiu aquests joves van fent tasques tant a Ventalló com a l'Armentera. Estem els 2 mesos, tant juliol com agost, només als matins, però sí, els 2 mesos i llavors durant l'hivern tenim una mica de continuïtat a través de l'espai jove. Ara de moment la nostra tasca aquí és arreglar l'espai jove aquesta setmana i a l'Armentera la setmana passada vam pintar jocs al pati perquè pels nens més petits poguessin jugar i tenim moltes altres feines per fer, arreglar el rec, tot segons el que l'Ajuntament ens ha passat idees per fer i nosaltres el que després decidim fer. Aquest projecte d'aprenentatge i servei ha tingut molt bona acollida entre tots els participants.